Esquerra Republicana de Sitges ha fet balanç dels 4 anys a l'alcaldia. Els republicans diuen que han estat al costat dels barris, de la cultura i de les entitats esportives. A més, expliquen que han desencallat projectes que venien de mandats anteriors. És per això que Esquerra diu que la formació mira cap al futur i no cap al passat, com assegura que fan altres partits. De fet, ha carregat contra els grans projectes d'altres candidatures. No ens calen aquestes grans construccions, aquests grans renders, aquestes grans figures de grans edificis que es vol fer per Sitges, un Sitges imaginari, més a prop d'un Sitges de fa 20 o 30 anys. El que ens cal és potenciar el que tenim, potenciar el Patronat, l'Escorxador, la Masia de Santa Bàrbara, el Mercat Vell. I molts em direu, home, i doncs per què no ho has fet ja? Per què no has arreglat el Patronat i l'Escorxador? És veritat. Doncs perquè governar també és prioritzar. Esquerra diu que ha prioritzat l'habitatge de protecció oficial, la millora en la via pública i la reforma de l'Escorxador, però diu que ara cal anar més enllà per continuar fent avançar Sitges. En paral·lel, el conseller d'Empresa i Treball, Roger Torrent, ha reivindicat la tasca d'Esquerra governant amb grans consensos i fent les coses diferents de la sociovergència. El conseller també ha assegurat que el futur de Sitges l'han de decidir els sitgetans, com el projecte del hub tecnològic a Vallcarca, que els republicans volen que sigui una realitat. I estem molt d'acord que és una oportunitat per Sitges, per la comarca i jo també crec que pel país. Col·laborarem per aconseguir que aquest horitzó que ofereixen els companys i les companyes, que ofereix l'Aurora de Sitges, es pugui concretar. D'altra banda, el conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, ha apuntat que la inseguretat i la desigualtat van lligades i que per això cal tenir més policia, però també apostar per fer polítiques socials. Perquè les polítiques socials van directament associades a garantir la seguretat. A menys exclusió social, més seguretat. A més educació, més formació, menys abandonament escolar, més seguretat. És per tot això que Esquerra vol fer realitat el nou CAP, construir més habitatges socials i fer nous equipaments esportius per millorar la vida de les persones.